respondes de este mes con usar a nuestra mochila. Ay, yo soy esta, pero miro quién es tirón más tranquilo allí. Ya, ya, cambia de tema. Mireu, quina vinya més bonica es veu des d'aquí. Podríem anar a buscar raïm. Jo no, ara em fa poc, si tu... Per què jo? Que hi vagi la Lívia. D'acord, doncs ja baixo jo. Ets una covarda, no t'has atrevit. A veure quan et tornes més valenta. Ah, però si tu ets tan valent, baixa. Vaig a trucar al 112. 112? Sí, la meva amiga s'ha caigut i està inconscient. Estem al braç del clave. Necessitem una ambulància urgent. Té pols. No està greu. Anem a l'hospital. Ha perdut molta sang. Necessitem fer una transfusió. Oh, tenim un problema. Què passa? Necessitem sang!